De la mateixa manera que el Pla de Mallorca els aubellons drenen l'aigua, les marjades fan la mateixa funció on trobam orografia en pendent. Pedra a pedra es col·loquen fora argamassa ni cap tipus de pasta. Tot i que hi ha una de les pedres que hi ha una marjada, abans ha estat treballada. Se li ha fet una cara, que se procura que sigui plana, i després a darrere una coa, que normalment té aquesta forma triangular. De tal manera que tenim que totes les peces d'una marjada han estat treballades prèviament. Aquella imatge veia romàntica dels pagès que va espadrillant, que troba un material i el col·loqui en gràcia, no. D'aquesta manera es creen parets de pedra que retenen la terra i drenen l'aigua. I entre la paret i aquest replà de terra, és importantíssim que hi hagi això que podem veure aquí, tota aquesta quantitat de pedra petita. Això se li diu la reblada, que és allà on hi acaba un material que ja no està treballant, molt sovint era el que se quedava quan s'estava fent la cara o la cova de les pedres, i té la funció de fer de filtre, perquè quan hi ha una precipitació important, l'aigua pugui sortir entre les pedres desemmerjades, però la terra te quedi retinguda allà. Per què? Perquè una marjada morirà en el moment que no sigui permeable. L'arrel d'aquest problema està que aquesta marjada ja no té un bon drenatge. Encara que aparentment vegem que aquí té ben obert els espais buits, això vol dir que per darrere la terra ja ha tapat la reblada, aquesta marjada fa una bossa d'aigua o una bossa de terra saturada que pesa molt i aquesta terra saturada comença a empènyer. Com acabarà això? Té els dies comptats. Aquesta marjada, després d'un gran temporal, s'emmagatzemarà molta aigua de dins, l'aigua intentarà sortir, no podrà sortir i romprà per davall. Perquè compleixin la seva funció, les pedres han de tenir formes diferents i s'ha de deixar espai entre elles perquè l'aigua corri. L'únic lloc on es necessiten angles rectes és a la part superior i les cantoneres. I com a espai natural, entre les encletxes troben vegetació com molsa i falgueres. Podríem veure com aquí arrela, per exemple, aquest endemisme tan curiós, que és un ciclamen balearicum, hi tenim les falgueres, com no, i també hi tindríem enfiladisses com seure. Clar, aquest mateix repertori el podríem veure a la paret vertical d'un penyal, que estan reconstruint elements naturals. A prop d'aquestes marjades també trobam obeons visibles amb aquestes sortides cap al torrent. Aquestes construccions de pedra en sec a Mallorca sumen aproximadament 20.000 quilòmetres.